l'acte este el fem en col·laboració amb la Plataforma per la Llengua. És la ONG del català. Té més de 25.000 socis i treballa a tots els nivells en els àmbits de tot el domini lingüístic, des de Catalunya Nord, Catalunya, País Valencià, les Balears, l'Alguer, té seccions en tots aquests territoris i s'ocupa de tots els àmbits els que pot afectar la llengua, no? Des de línia xina per damunt, la conscienciació, la joventut, la cultura, l'educació i les universitats, els lingüístics, l'administració pública, l'empresa, consum, tot això són seccions en les quals treballa la plataforma i que, evidentment, si no hi ha algú que estigui ahí pressionant, doncs, el que estava dient al principi, que van a la seva i obvien la nostra realitat lingüística i cultural. Tots teniu pràcticament tots teniu entre mans la revista que publica la plataforma, el trimestral, i ahir va donant-se, ja després li pegueu una mirada i veureu la quantitat d'activitats que es fan pensar a tots els nivells, i bueno, és una gràcia veure que n'hi ha molta gent que està per defensar la llengua i per treballar en favor de la promoció i de la cultura. Mirar-ho ahir tranquil·lament. Avui ens acompanya Xavier Serra, que l'any passat ja va estar ací quan vam fer les jornades de Fuster, homenatge a Fuster, ja ens va fer una xerraeta i bueno, va ser una gràcia i ens va recomanar una sèrie de consells perquè fem un viatge a Sueca i és de Sueca i bueno, ens va completar la programació que teníem la mar de bé i molt, molt agraït, no? Ell és doctor en filosofia, és professor, és escriptor, activista, suposo que em deixarà alguna cosa més perquè sempre fem més de lo que podem. Ha treballat en ciències i té una secció de llibres publicats que es diu Biografies Parcials, té 4 volums en els quals ha anat desgranant les vides i els perquès de tots els personatges que han hagut. Us dic els 4 títols perquè són il·lustratius. El 70 al País Valencià. Nascuts abans de la guerra, un altre. L'època crítica, un altre. I Impuls, l'altre. Són els 4 títols dels 4 llibres que s'agrupen dins del títol genèric de biografia. Ja m'imagino que vos han donat la gent jove, potser no, però la gent de la meva quinta, la veritat és que mos han tots. Josep Lozano, Manolo Boix, Doro Balaguer, Pere Maria Horts, Josep Iborra, Germà Colom, Vicent Rosselló, Joan Francesc Mira, Francesc Jarque, Josep Plasco, Benedina Lloris, Vicent Partal, moltíssim, no? Jo la veritat és que buscant un material teu m'han entrat moltes gràcies bé. Ara, confesso públicament que vaig a fer en ells perquè m'apeteix molt, perquè són tot gent que coneixes de referències i t'apeteix, no? Són gent de la mateixa generació, però uns majors i altres més joves, però tots preocupats per el nostre país, no? Després, com a novel·lista, destaquem dos llibres, Espurna, en el que es situa en els anys 60-70, no, 70-80 de l'esquerra valenciana, de l'època ESA, i l'últim que ha publicat, que tinc entès, el vicecònsol, que agarrant com a excusa un cònsol d'Estats Units que hi havia a València, retrata un poc el que aquell es va trobar per la societat valenciana. I bueno, això simplement com a introducció, lo important és el que va portar. Moltes gràcies per la presentació. Vaig a demanar-vos un favor. Vaig a fer-la bé.
Sina sent millor, també. Ah. No us ho despereu, eh? Jo no vaig a parlar-vos del despereu, no vaig a parlar-vos de la batalla de la Mansa i tot això ja va sucedir. Jo vaig a fer-vos al principi unes preguntes ràpides, després ja veureu on vaig a parlar. Segur que sou Chuchi? Chuchi, m'estranyaria que algú sabera que... És japonès? No tenim per què saber. La paraula japonès. El Chuchi és una llengua que es parla en l'extrem oriental de Sibèria. És un poble, són una varietat dels esquimals. Són esquimals que viuen a l'extrem oriental de Sibèria. L'any 80, com eren les Olimpiades a Moscú, el règim soviètic va voler netejar la seva imatge. Aleshores va convidar a escriptors de diferents països a anar a la URSS i a parlar bé de la URSS. Aleshores, a Montserrat Roig li donaren una beca per anar a Leningrad, Sant Petersburg, a Leningrad, en aquell moment encara a Leningrad. I ella, amb l'excusa de parlar del setge que havia tingut lloc a la ciutat durant la Segona Guerra Mundial. I ella va trobar un personatge que li semblava molt curiós i com a catalana immediatament sentí curiositat pel personatge. I era un xupi, Yuri, al final, hi era. Li conta l'història, no? Era un xiquet que vivia amb el seu poble, hi ha una península que es diu Península de Chuchi, és el terreny de tots. Tenen una península de Chuchi, una llengua de Chuchi, són els Chuchi. I sempre han sigut més o menys uns 15.000. 15.000. Aleshores l'home li diu que ell era Chuchi, a l'època de Lenin, agafaren 5 o 6 xiquets dels semblants més espavilats, se'ls endugueren a Moscú, els formaren, primer el formaren a l'escola, després el batxillerat, no tots aguantaren, dels 5 xiquets només un aguantarà, jo vaig anar a les fonges dels trens, perquè els russos no els aguanten, però un l'escolaritzaren, que s'ha fet, el Yuri, i què van fer amb ell? Quan ja l'havien format, el formaren com a filòleg, i ell va ser el que va crear el primer alfabet de la llengua Chuchi, va posar per escrit les normes, la literatura oral que tenia el seu poble la va posar per això. Aleshores, este personatge li contava a Montserrat Roig que el seu poble, fixeu-vos que eren només 15.000, eren monolingües, tots monolingües. Només parlaven que Chuchi. La llengua Chuchi, només 15.000 persones, tenia una salut de ferro. De ferro. I ells havien viscut durant segles més o menys a mitja població, amb uns 15.000 només, amb unes 15.000 persones. Quina lliçó podem extraure d'això? Que moltes vegades la solidesa d'una llengua, la fortalesa d'una llengua, no està en el nombre de parlants. Perquè tu pots tindre una llengua amb només 15.000 persones i segons on estigues i en quines condicions estigues, aquesta llengua pot ser una llengua totalment segura. Entre altres coses, ja us imagineu que a la península de Chuchi allí no vol anar ningú. Allí no poden tenir un invasor de coses. Mira-vos, allí no vol anar ningú. Per tant, la seva cultura no està sotmesa a assimilacions. Vos canvi l'exemple. Este segon exemple pot ser tenir més possibilitats de conèixer. És l'Idish, la llengua Idish. Vos sona l'Idish? L'Idish era la llengua que parlaven els sueus del centre i de l'est d'Europa. I dius, hòstia, els alemanys com arreplegaven els sueus? Com els pillaven? Com a màxim? No. Parlaven Idish, parlaven una llengua diferent. Una llengua que no és l'alemany, és una llengua germànica, però diferent. L'Idish, aquest exemple m'agrada perquè és prou semblant a nosaltres en potència democràtica. Abans de l'ascens de Hitler al poder, tenia aproximadament 10 milions de parlants, aproximadament. I era una llengua que, durant el segle XVIII, o l'any anterior, en èpoques anteriors, tenia prestigi, però a partir del segle XIX havia fet un renaixement i s'havien llevat
altres prejudicis. Havien deixat de pensar que era una llengua que no servia per a res i havien començat a fer una literatura lírica. Fins al punt que, al final del segle XIX, al principi del segle XX, tenien diaris en lírics, teatre en lírics, literatura, novel·les en lírics. O sigui, tenien una cultura creada en aquella llengua. Tu podies a Varsovia anar al teatre i veure funcions en lírics, podies a Moscú anar al teatre i veure funcions en lírics, tenien el seu circuit teatral, fins i tot. Més rar encara, perquè com que a Rússia, encara rus, també a Ucraïna, el que ara és Ucraïna, o que és Lituània, Letònia, Estònia, com que en tot aquell rogle, des del 1880, havia començat la persecució contra els russos, els russos havien començat la persecució contra els jueus, molts jueus havien començat a emigrar. De tal manera que a principis del segle XX, i durant tota la primera meitat del segle XX, i fins i tot ara, tu a Nova York pots trobar diaris escrits en ídix, i obres de teatre escrites en ídix, i representacions de teatre en ídix. Això fins al 1950. I fins i tot tenen un premi Nobel, que a alguns vos sonarà, que és el Isaac Singer, com s'escriu amb les màquines de cosir, de la llella, com és, que tinc un llibre, doncs, i així com tinc. Un premi Nobel. Ixa llengua tenia també la peculiaritat, fixeu-vos, 10 milions de parlants, amb una cultura sòlida, amb el cos de prestigi, era una llengua marcada. Una llengua marcada vol dir que només la parlaven els jueus. Vos poso un exemple i de seguida ho entendreu, la situació. Imagineu un poble de 5.000 habitants i que ixa poble tinga majoria de població jueva, que 4.500 siguin jueus. I n'hi hagi 500 cristians. Podeu estar segur que els 500 cristians no parlen jueu i fins i tot faran com si no l'entenguin. És més, quan un jueu deixava de ser jueu, el primer que feia era deixar de parlar ells. Això vol dir que és una llengua marcada, no enteneu? Si parles aquesta llengua, sabeu. La continuació de la història la sabem. Hitler, l'Holocaust, la Shoah, i per tant, d'aixòs 9 milions de parlants, aproximadament 5 milions moren a les camps d'extermini, moren a les camps de concentració. Continua la migració als Estats Units, és a dir, hi ha barris sencers de Nova York on es parlava ídix, de fet el novel·lista, Singer, deia que ell anava al restaurant que solia anar, allà tots parlaven ídix, que tenia supermercats on només es venia menjar per a jueus, menjar kosher, i parlaven tots ídix. Per tant, encara que hagi perdut la meitat dels seus parlants per extermini, després de la Segona Guerra Mundial, l'ídix encara podria haver aguantat. I el que és curiós és com desapareix l'ídix i per què. I el mateix Singer, en un conte de l'Ostric, Singer era un terrorista, un sacerdot jueu, i té un conte on explica que el 1955 ell fa el primer viatge a Israel i se'n va a Tel Aviv. I en Tel Aviv baixa de l'avió, agafa un taxi i només puja a l'altre taxi, el taxista parlen naturalitat en ell. I aquí diu, impossible, l'ídix està mort. Per què? Perquè per a dir les frases que el taxista m'ha dit en tota la naturalitat del món, mon pare, que era rabí, hagués necessitat tota la vespre i 7 diccionaris per a poder construir aquesta frase. Perquè l'hebreu era una llengua morta, l'hebreu era una llengua que només tenia ús litúrgic, era com el llatí de missa. I en canvi, quan aquell va a Israel, on la major part de la població que vivia en aquell moment d'Israel, de manera per costum, haurien d'haver continuat parlant d'ídix,
ressuscitar l'hebreu. Han ressuscitat l'hebreu com a llengua de la seva identitat. Som jueus i parlem hebreu. I aleshores entenc que l'Iris s'ha mort. Per què? Perquè de fet està mort. Només és llengua per estudiar i... Per què? Perquè ja no l'ha necessitat. Per què? Perquè la seva identitat ja havia trobat, havia tornat a la llengua mare, per dir-ho així. L'Iris era la llengua dels jueus, però dels jueus de la diàspora, dels jueus de l'exili, dels jueus de l'Europa central i de l'est, dels jueus putejats. Quan ells tornen a Israel, tornen a l'hebreu. L'Iris es torna innecessari. Per què posa això? Fixeu-vos que en el primer exemple ens proposen que només en 15.000 parlants una llengua pot estar feta de pedra, indestructible. I en canvi, en 10 milions, una llengua pot desaparèixer, com li va passar a l'Iris, en dues generacions. En dues generacions desapareix. En el cas de l'Iris, a banda de l'extermini, ja no la reconeix com la seva llengua. Fins ara vos he posat exemples fotuts. Ara el tercer és optimista. I segur que tampoc la coneixem. El corni. Algú sap què és el corni? Cornualles. El corni era una llengua celta que es parlava a Cornualles, a l'extrem occidental de la Grècia. El corni va desaparèixer al principis del segle XIX o finals del XX, sense parlars. Era una llengua que mai ha tingut una cultura important, mai. Hi havia tingut algun text eclesiàstic, però això per el llibre ni tan sols havia tingut una traducció de la Bíblia. Aleshores, el còrnic, la notícia del còrnic a mi m'arriba a través de l'últim llibre de Partal, de Fronteres. Compte, una de les aventures que compta és que ell va al País de Gales i es troba amb una periodista i tu què fas? Aquella li diu, jo tinc un programa de ràdio en corni. I aquell, que sí que tenia alguna notícia del corni, diu, però el corni és una llengua desapareguda del segle XVIII. I aquella diu, ja no està desapareguda, jo tinc un programa de ràdio en corni. Que no havia de ser. I jo tinc de llengua materna el còrnic. I ara te ho explico. I ara te ho explico. I el divertit és l'explicació. Per li dir, en els anys 60, en plena revolta per intentar recuperar el galès, el galès estava passant molt pitjor que nosaltres, hi ha una sèrie de gent de Cornualles que diu, hòstia, així també hi havia una llengua abans, que ara hem perdut, ara parlen tots anglès, però així també hi havia una llengua abans, que no era el galès, que era el còrnic. Per què no la recuperem? Fixeu-vos que avui mateix moro a València, i de 6-5 anys ho recuperem així. Perquè tenim gravacions, sabem com es diuen les coses. Però el còrnic no sabíem ni pronunciar-lo. Del còrnic tenia algun document escrit, però ningú l'havia sentit mai. En 1960 ningú havia pogut físicament escoltar com es deia, com es pronunciava les coses en còrnic. Per tant, primer van haver d'assessorar-se, d'estudiosos, estudiar els documents, i per analogia van veure, perquè tenien dues llengües cèltiques, una a cada costat, per analogia van poder inferir com s'haurien de dir les coses, fixant-se d'una banda en el bretó, França, i de l'altra banda en el galès. Fixant-se que les dues llengües van poder inferir, van poder acordar més o menys com s'haurien de dir les coses. No eren simplement una dotzena llarga, una dotzena i mitja de famílies, en edat de criar. Una dotzena i mitja de parelles. El compromís que agafen, fixeu-vos, pobles, el compromís que agafen, estem parlant de 32, 34 persones, el compromís que en còrnic, com a única llengua materna. Fixeu-vos que l'esforç és brutal, perquè primer l'han d'aprendre ells, que no saben parlar. L'han d'aprendre ells. Parlar-se entre ells, els matrimonis. Parlar-se entre ells. I
Capricorni com a llengua. Ho van fer. Un dels resultats d'aquella operació, o experiment, digueu-li com vulgueu, era la periodista que va conèixer Vicent Partal, que era locutora d'un programa en català. Què vol dir? Que a partir d'aquelles famílies de famílies es pogués obrir una escoleta, tenia l'avantatge que el govern no era enemic, perquè com que ells ni existien, val? Pogueren poc a poc, avui en dia estan contentíssims, són 300 parlades, estan contentíssims, perquè han aconseguit que en alguns pobles de Cornualles la regulació dels carrers estigui en anglès i en corno. Ells en això ja voten de la crida. A l'entrada d'algun poble, posa el nom del poble en anglès i en corno. Tenen alguna columneta en algun diari que els deixa escriure una vegada a la setmana en corno. I tenen el programa de la BBC una vegada a la setmana, 10 minuts, en corno. Però ells estan dibuixant. És l'única llengua completament morta, perquè l'hebreu, ja us he dit que encara tenia un ús en missa, és l'única llengua completament morta que la UNESCO ha hagut d'agafar la llapissera i tachar de la llista de llengües extingides. És l'única llengua que ha hagut de tachar de la llista de llengües extingides és el corno. Però l'exemple és molt valuós perquè demostra que fins i tot en el cas del corno, que era una llengua amb poc valor cultural, es pot fer. Val? Per tant, nosaltres, si algun dia la perdem, la podrem recuperar. Crec que en aquests tres exemples, en la xerrada aniran més exemples, però crec que en aquests tres exemples ja us podeu fer un panorama de com va. Per què he posat aquests exemples? Perquè normalment crec que tenim un defecte. I és pensar que som els únics. Som els únics desgraciats. Alguns, en una panoràmica més àmplia, diem, no, els únics desgraciats som els valencians, els catalans i els mallorquins. Va, ja anem bé, ampliant el panorama de la desgràcia. No. Jo el que us vull dir és que el món està ple de desgraciats. No som nosaltres només els desgraciats. El món està ple de desgraciats. I ara us ho demostraré. En el món hi ha aproximadament 6.000 llengües, unes 6.000, més de 6.000 llengües, però n'hi ha unes 6.000 llengües. Sabeu quants estats n'hi ha aproximadament? Per fer un número redó? N'hi ha uns 200. Uns 200 estats. Ja us podeu imaginar que n'hi ha 6.000 llengües al món. Nosaltres pensem que diu, Espanya, que complicat, no? Parlen 4 llengües. N'hi ha estats que parlen 600 llengües. Ja us podeu imaginar que si al món hi ha 6.000 llengües i només 200 estats, i tots els estats són mal per mig, ja us podeu imaginar com va la cosa. No penseu mai que sou els únics desgraciats. I quan feu una cosa valenta, no penseu que sou els únics valents, eh? No penseu que sou els únics valents. Els corrents també en són valents. Crec que això ens pot ajudar a renovar els arguments, perquè necessitem renovar els arguments. Sabemens per a desestabar la nostra llengua, evidentment. Per dir, per què defensa la llengua? Què és la nova llengua materna? Això és una defensa molt poca. N'hi ha molta gent que no ha sigut la seva llengua materna i està molt compromesa en la defensa de la València. Hem de començar a preguntar-nos per què. I hem de començar a pensar que no és un argument suficient dir què és la teva llengua materna. Està molt bé que hagi sigut la teva llengua materna. Unes 6.000 llibres. Però com es començaren a adonar d'això? La història ja només com feren el recompte de llengües ja és per tirar-se les mans al cap. Perquè no va ser cap maniobra universitària, sinó que van ser uns fanàtics religiosos de Texas els que tenien l'obsessió de traduir la Bíblia a totes les llengües del món per a que tots es puguin salvar, és que es començaran a preocupar de fer el recompte de quantes llengües hi havia al món i en quantes era viable traduir la Bíblia. Perquè si aquesta llengua tenia només 50 persones, ells, joder, a l'infern.
per 50, sí, ho fem un cinc. La Bíblia l'han de fer, doncs, si n'hi ha 1.500, va. I aquesta gent comença, en els anys 60, a elaborar, a través dels seus missioners, el catàleg de les llengües del món, i aconsegueixen posar en marxa una publicació que encara avui dia és la publicació de referència sobre les llengües del món, que es diu Etnologue, i són els que fan el recompte de les llengües del món. I arriben a la conclusió que hi ha sorpresa, perquè fins a aquest moment no se sabia quantes llengües hi havia, ni tan sols quantes llengües hi havia. I per tant, ni tan sols podien saber si això de les llengües anava bé o malament. M'enteneu? S'estan perdent llengües? Estan apareixent llengües? No ho sabem perquè ni tan sols sabem quantes llengües n'hi ha. A partir dels anys 60 es comença a fer el recompte i, clar, això coincideix en una altra cosa que està començant a passar en aquí. I és que cada vegada hi ha més notícies d'últims parlants. Per què? Perquè era molt interessant, això va passar des de final del segle XIX, des que morí un home que es deia Tone Udaina, que va ser l'últim parlant del Dalí. Clar, per a un filòleg, per a un lingüista, era molt golós, per a un estudiant, localitzar l'últim parlant d'una llengua, fer l'estudi, el registre, la documentació d'allò, i tu, escolta, ja t'has guanyat la tesi del Dalí, ja t'has guanyat la Gònia. I això li va passar al filòleg que estudià l'últim parlant del nom. Què passa? Que es tenia la sensació que el ritme de desaparició de llengües s'accelerava. Per què? Perquè cada vegada hi havia més notícies d'últims parlants. Cada vegada més ràpid. De fet, continua, cada vegada més ràpid. I aleshores hi ha un tio, hi ha un moment, però fixeu-vos que tot això és recentíssim, en el 90... A principis del 90, 91-92, els mateixos lingüistes està passant-me un error, perquè estan desapareixent llengües no a un ritme normal, sinó a un ritme molt accelerat. Que les llengües canvien, tots ho sabem, que no passa res, el llatí va canviar i gràcies al canvi del llatí tenim la paciència. És quan el canvi és catastròfic, és a dir, tan accelerat que, ho diré i m'entendreu de seguida, quan el canvi és tan accelerat que el net ja no entén la llengua de l'altre. Quan passa això és una catàstrofe i intentaré explicar per què. Però primer vaig als lingüistes, me queden els lingüistes. N'hi ha un que escriu un article, un lingüista, que escriu un article que es diu Michael Krauss, i diu: deixes 6.000 llengües, quantes sobreviuran al segle XX? Quan arribem al 2100, quantes sobreviuran? I aleshores fa un càlcul, fa consultes. Clar, fa consultes com? Fa consultes a un tio que és especialista en llengües d'Austràlia, a un altre que és especialista en llengües de Califòrnia, tira la xarxa i va fent consultes. I arriba a la conclusió que un mínim del 50% no passa. De 6.000, 3.000 no passa. Això segur. I després diu que en realitat segures només hi ha un 10%. Al final del segle XXI segurament hi haurà 600 llengües que se salven. Les 5.400 desapareixen. Va. Ara, este tio exagera. No. Vaig explicar-vos en quines dades es passen. D'aquestes 6.000 llengües, 3.000 tenen menys de 10.000 parlants. Menys de 10.000 parlants. O sigui, no arriben ni a Xuxi. Els Xuxi estaven fins fa poc molt segurs, perquè allí no volia anar ni Déu. Però penseu que molta d'aquesta població que
no viuen allà, sinó que viuen immersos cada vegada més dins d'altres societats. Va, continuï. Aixes 3.000 llengües ja les donen per perdudes. Aixes ja les donen com a objectiu de documentació. És a dir, és d'anar, gravar i ja et morirà. No penseu fer res. Va? I quines llengües considera cèntries? De les altres 3.000, de les que es poden salvar, quines considera cèntries? Va arribar a la conclusió que hi havia dos criteris que donaven una certa estabilitat a una llengua. I un és ambigu. Veureu els criteris que són. Un criteri és que la llengua tingui més de 500.000 de parlants. Ell considera que una llengua de més de 500.000 de parlants passarà al segle XXI. I l'altre criteri és que tingui protecció oficial, algun tipus de protecció oficial. Però fixeu-vos que ell, quan pensa en protecció oficial, pensa en estat. Concretament, està parlant de l'islandès. L'islandès té 300.000 parlants, però és una llengua sòlida i sense perill. Per què? Perquè té, primer, és una illa i damunt té un estat de rei. I la illa no és major. A Islàndia no hi ha tanta alegria. N'hi ha més gent. No hi ha tanta alegria. Entendreu els criteris? Més de 500.000 de parlants i algun tipus de protecció oficial. Bé, evidentment els lingüistes consideraven que el català podria estar pegant boig. Perquè reuneixen les dues condicions. I per tant, segons ells, no corre cap a més. Clar, evidentment, ixa no és la nostra percepció. La nostra percepció, així a Castella, o a Sueca, o a Alacant, o siga, no és ixa. És més, la nostra llengua té tots els símptomes d'anar molt mal. Quins són els símptomes d'anar molt mal? Fixeu-vos que sempre ens despistem perquè mirem el nombre de parlants. I ho fem pitjor, que és fer cas de les enquestes aquestes de l'ús i l'ensenyament del valencià i de tot allò que la propaganda que fan els departaments de política lingüística. El primer que hauria de fer una llengua per salvar-se és prohibir els departaments de política lingüística, perquè només servissin per arrencar la cara als problemes. Bueno, la gent el parla menys, però no passa res, el saben més. El que passa és que no ho diuen. Bé, doncs diga, quins símptomes tenim nosaltres de que la llengua, a banda de la sensació subjectiva, vosaltres us haureu preguntat, això serà només mania meva, o serà només de Castella, o serà que Castella els 10 últims anys sempre està canviant, o serà només d'esta part? No ho sé, igual és esta comarca la que està canviant. Igual en Catalunya estan saltant tot el dia. I són com aquells que siguin portugals, que nosaltres quedem portugals. Que dius, bueno, nosaltres estem fotuts, però aquells van a mil. No, comencem a tindre la sensació que els catalans no van bé, que els mallorquins no van bé, que nosaltres no anem bé, que castellà no va bé. Va, però això podria ser subjectiu. Això podria ser subjectiu. N'hi ha un element que no és subjectiu i és el retrocés territorial. Quan una llengua està amenaçada, quan una llengua està en perill, el primer que experimenta és una contracció territorial. I l'altre fenomen que experimenta és que comença a perdre ciutats. Primer les més grans i després les mitjanes. La contracció territorial ja la tenim. Per Catalunya Nord, ja acaba, després de la Primera Guerra Mundial ja acaba tocat, després de la Segona Guerra Mundial ja anirà per ells. Ara després anirem a solucions, tot no serà tràgic. Però esteu espantats o què? Així hem d'eixir tots, o socis o voluntaris de plataformes, però no n'hi ha alternativa, o socis o voluntaris. Per tant, espantats. Bé, vos deia que l'altre símptoma, bueno, la contracció territorial, hosti, Alacant, això ha anat pujant. El Montsobre era per la senyora Bafant, i el barri de Sant Gabriel. Jo anava per Sant Gabriel, i la gent que coneixia el Montsobre, en veure amb mi, que era més jove, em parlava en castellà. I el Montsobre deia, no, aquesta és valencià! Això us diria que estàs valencià, no d'Alacant, perquè nosaltres d'Alacant ens hem parlat a tots.
separació territorial el tenim. En les ciutats, fixeu-vos que no tenim cap gran ciutat on predomini el valencià. Hem d'adoptar òptiques més àmplies. A Catalunya tampoc, eh? Catalunya, diríem, la ciutat més gran que tenim on predomina el català no és Girona ni de Colla, eh? És Tortosa. Val? Per tant, fins i tot les ciutats mitjanes ja estan amenaçades. El que no ens ha passat de moment, que seria molt perillós, seria la segmentació. La segmentació, que voldria dir que en una comarca no es parla valencià en un poble i en tots els pobles del voltant no. I que no hi haguera la possibilitat d'un corredor de l'altra banda. El corredor, aquest que diu el Mediterrani, que a mi m'és igual si ho fa o no, perquè això afavorirà si de casa a Mercadona. Però està clar que hi ha un corredor lingüístic. Hi ha un corredor lingüístic que és important per a nosaltres. Hi ha un corredor lingüístic que és important salvar, perquè un dels perills que corren les llengües és mental. Solucions. On estan les solucions? Què es pot fer per a solucionar? Perquè esteu d'acord que hi ha una... No? Hi ha una amenaça. Una de les coses que primer hem de fer és reconèixer on està el problema. És veritat que nosaltres estem molt forts en una cosa. Estem molt forts en consciència lingüística. Un poble amb tanta consciència lingüística, amb tanta consciència que té una llengua que està amenaçada, que està en perill, i que ell s'ha d'implicar per a salvar-la, i que la manera d'implicar-se tots sabem quina és, eh? La manera de salvar la llengua quina és? Parlar-la. Parlar-la sempre. I això és la manera de salvar la llengua. Parlar-la sempre. Per què no la parlem? I per què n'hi ha gent nostra que no la parla? O fins i tot nosaltres de vegades no la parlem. Ahir és on ens desviem. Perquè pensem que és que ens han educat per a ser educats que volen parlar en castellà. Anem a deixar-nos de parlar. M'entendreu perfectament. Potser hi ha moltes persones de Castalla que el primer que fan quan van a la ciutat de la Gana i acaben de deixar el cotxe en el pàrquing, dins del cotxe mateix, es disfressen. De què es disfressen? De castellà parlats. I diuen, són idiotes. No són idiotes. No som idiotes, si ho hem fet. No som idiotes. Tenim por. On som majoria se'n valen coses més. Però tots sabem que hi ha obvi. A veure, qui no ha patit una agressió lingüística? Algú de vosaltres no ha patit mai una agressió lingüística? Ha anat per la vida parlant en valencià i mai s'ha sentit amenaçat? Pots ha patit alguna agressió lingüística? Tu no? No? Segur? Però ja parles? O igual no parles? Val, és que, clar, no val que me digues, no, és que jo només visc de castellà i no parlo. Val, jo estic parlant de la gent que el parla, intenta mantenir-se en el català, la gent que intenta mantenir-se en el català, tots hem tingut múltiples agressions. Per tant, n'hi ha, obvi. Val? I per tant, hem de començar a dir les coses pel seu nom. N'hi ha, obvi. I hem de desenmascarar això. Perquè si no, podria semblar que nosaltres som idiotes. Que canviem de llengua perquè som idiotes. Canviem de llengua. Quan anem al metge. Quan anem al notari. Quan es para la Guàrdia Civil. I ara canviem de llengua perquè som idiotes i ja està. Som educats, idiotes educats. No, tenim por. Tenim por que si la Guàrdia Civil li parla en valencià, doncs la multa és segura. Tenim por que entrem en un restaurant que no coneixem, i encara que tenen l'obligació d'atendre-te en valencià, te creen dificultats. Te creen dificultats. I ens passem la vida disfressant-nos de castellanoparlants. Fixeu-vos que l'efecte és pervers. L'efecte és pervers. Perquè si tu vas a la càrrega de les feses de castellanoparlants, ets un castellanoparlant
castanya que va darrere de tu. És la bola de neu. És la bola de neu. Comprareu? Va. Per tant, una de les primeres coses que hem de fer és reconèixer on està el problema. I després, actuar. La major part de les vegades, l'agressió no serà fort. La major part de les vegades ens rendim abans de presentar batalla. Us poso un exemple de seguida m'entendré. Imagineu que aneu fora del poble, esteu fora de casa. Esteu en un poble que no ho anem. I hi ha un bar. I en el bar hi ha 9 persones. I entreu vosaltres. No sabeu res de fer. I entreu i dieu. Hola. Perquè no vos voleu rendir a la primera. I perquè hola és neutre. Ja esteu fent trampa. Hola és neutre. No entreu i dieu. Bon dia. Perquè bon dia és... No parla de l'ençà. Hola. Mentre vos acosteu a la barra, ja li agarra venir aquell que va ser no sé com i diu ui, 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 un cortado. No s'ha sentit parlar. T'ha rendit abans d'hora. Abans d'hora ja has dit un cortado. Què haguera passat segurament si hagués dit bon dia? Doncs molt probablement t'hagués dit bon dia. La trampa és rendir-se abans d'hora. Que ja dic que no ens rendim abans d'hora perquè siguem idiotes, no, no. Som una gent que ha patit. Com a poble, contínuament ens recorden que la nostra llengua és la segona, però només com a poble, individualment, tots hem tingut problemes. Tots hem tingut problemes. Jo, per exemple, contra el nostre cas, com es van conèixer, jo em vaig presentar en unes oposicions de filosofia. Alacant. I, clar, ho es presenta en unes oposicions de filosofia Alacant, perquè vol és guanyar-les. Alacant, parqui, disfressa, oposicions, no em vaig disfressar. No. No em vaig disfressar, vaig fer l'oposició amb València. Què passa? Que hi havia València no parlants en el tribunal. Per què vaig a suposar que estic jo sol? Està bé, en el tribunal. Hosti, per a mi, guanyar aquelles oposicions és doblement important. Jo me'n recordaré d'ell tota la vida. Perquè són les meves oposicions i me les vaig guanyar sense dimitir i sense fer el de por. Me les vaig guanyar parlant en valencià. Fixeu-vos que fins i tot, això és un defecte, fins i tot, a veure, una cosa que fa molt bé la plataforma, evidentment, sols, no, sols, podem fer això, parlar. Contínuament. Després parlarem d'un aspecte importantíssim, que també podem fer en família. Però, en algunes coses necessitem associar-nos, necessitem associacions. I ahir és on fa paper la plataforma. Per què? Perquè plataforma, tots ho sabeu, té un seguit, fa un seguit de denúncies, i les denúncies destapen l'odi. No sé si heu vist Twitch, no? Que deia, bueno, són sensacionals, casos d'odi, no? Per exemple, tu què quieres? Curar-te o que te hablen valenciano? Diu, o háblame en español o no pincho a tu hijo. Agressions en la sanitat. Agressions a la sanitat, agressions a l'administració. Bueno, el cas a mi el que m'agrada és els casos més simples. No sé què has deixat. Van a comprar un bitllet al tren. I diuen, un bitllet per anar a València. En castellana! Un bitllet té. València. O sigui, què és el que no té? Dos empleades de Renfe, a unes xiques de Xàtiva, que viuen a Xàtiva i estan en Xàtiva i han demanat un bitllet per anar a València. Fixeu-vos una cosa. Estes, les de les agressores, per què s'atreveixen? Perquè estan, no només perquè estan darrere la finestra.
dia, aquestes xiques eren les úniques, que no s'havien disfressat. De tota Xàtiva, només hi havia dues xiques que no s'havien disfressat, o que no s'havien recordat, que els va eixir així de natural parlar en valencià. Perquè, doncs, assegure jo que si cada dia, passen per aquella finestreta 150 persones, 250, 300 persones parlant valencià, aquelles es cansen de la cometa. Es cansen de la cometa. Va. Necessitem per la plataforma, individualment hem d'actuar, però plataforma la necessitem perquè aquestes denúncies s'han de voler. I sobretot, el efecte beneficiós és que descobreixis que no estàs sol i que no és l'únic que va per allà jugant-se al tipo. Que n'hi ha més gent que juga al tipo. Que n'hi ha més gent que actua i que denuncia. I que el que t'ha passat a tu li ha passat a més gent. I si la cosa es posa mal, tens advocats. I no els has de pagar tu, tens advocats. Un metge, damunt que no vol entendre una persona perquè li parla valencià, el denuncia. Val? Aleshores l'home se'n va a casa, després del disgust, se'n va a casa i al cap de 4 o 5 dies rep una denúncia de 600 euros. L'home toca la plataforma. Igual, si no agrada una denúncia, no agrada la plataforma. Tampoc som massa de denunciar, eh? Ens hem d'animar. Posa la denúncia a plataforma, el posa en marxa, estava encarada al govern de Mutany. El govern de Mutany, que era el que li havia enviat una denúncia administrativa a aquell home de 600 euros. Posa en marxa la denúncia de plataforma i aleshores el govern fa una cosa il·legal. És agafar la denúncia, segurament per la nit, amb una oportunitat de negociar, la trenquen a trossets i diuen, ja està, arreglat. No cal que anem a judici. Bueno, és trist per al govern, però com a mínim l'home dels 600 euros es va veure que guanyava. Primer, però va guanyar des del principi. Va guanyar perquè va denunciar. I se sentia bé. Va guanyar perquè va rebre, bueno, com els de Mugriana en el Camacum, va rebre l'aplaudiment i la generositat i el suport de moltíssima gent. Val? De trobar-te sol arreu del suport. I això no ho podem fer sols, això ho podem fer amb l'altre. Bé, esteu cansats? Esteu entretinguts? Com se soluciona això? A veure, no n'hi ha un únic factor que pugui salvar. No n'hi ha un únic factor. N'hi ha coses que són molt importants. I curiosament, algunes de les coses que són molt importants les tenim, però hem d'aprofitar-les al màxim. Una de les coses fonamentals és l'escola. L'escola és fonamental, però l'escola no salva mai una llengua. L'escola no salva mai una llengua. I, entre altres coses, sobre l'escola és molt fàcil que vingui. Posa el cas irlandès. Coneixeu el cas irlandès? És el que es posa. A mi el que em dóna ràbia és que me diguen que les coses no tenen... que passin perquè sí, que no tenen explicació. A mi el que em dóna ràbia és quan em diuen, no, mira, ho fem tot bé, superbé, les classes se les fem en valencià, les escoles en valencià, però si tens així la part, quan em fas? Entenem per on vaig? Com si fos una maledicció. L'exemple irlandès es posava sempre per això. Que diuen, ja veus tu, els irlandesos, fa 100 anys que han aconseguit la independència, tenen la llengua. Veieu com és, hosti, si nosaltres anem darrere, no? Imagineu els catalans a la independència i que diguem, català, per la mà, ara ja som independents. No. Tot això, que s'ha de dir d'Irlanda, són mentides. I ara us ho he destacat. Primer, l'educació. En Irlanda, quan es posaran a fer l'educació en gaèlic irlandès, només la van aplicar en primària. I no del tot. Però en primària sí, amb una certa voluntat. En secundària no. En secundària van deixar la llibertat dels professors, dels pares i dels alumnes, però des de l'irlandès, quan es feia
universitat, en la universitat, l'únic que s'ha fet en irlandès, en les universitats irlandeses, ha sigut què? La classe de llengua irlandesa. Matemàtiques en la vida. Les classes d'enginyeria sempre en anglès, tot en anglès. Per tant, quan diuen l'escola en irlandès, m'estan dient una mentida. Perquè els pares que porten els seus xiquets a primària en l'escola en irlandès ja saben que en secundària serà en anglès. Val? A més, en un país on bona part del turisme és turisme lingüístic, que anem a fotre'ls, anem allà a fotre'ls, a aprendre anglès. La primera ràdio irlandesa que utilitza l'irlandès de manera normal per a donar les notícies i per a fer tots els programes i no per a fer folklore, que cantaven, va ser una ràdio pirata que es creia en 1975. Una ràdio pirata que el govern tingui en compte. Això és la protecció de l'estat en la llengua? Que la primera ràdio, la independència és del 1922, que la primera ràdio aparega en 1975 i hagi de ser una ràdio pirata? Això és la protecció de l'estat? La mateixa gent de Bonemara hagués de fer la primera. I passava el mateix, l'Estat no s'atrevia a oferar-la, no s'atrevia a tallar-la. Però evidentment l'Estat no estava complint les seves obligacions. Veieu? Però això a mi em tranquil·litza. Veure que les coses tenen explicació a mi em tranquil·litza, perquè ja no és una maledicció. Per tant, l'escola sí que es pot fer. Evidentment, si els nanos quan deixen de l'escola no troben res amb la seva llengua, doncs també arriben a la conclusió que la valencià és una cosa d'escola i de forma. Per tant, la segona on està? El segon factor d'importància on està? En els mitjans de comunicació. Tots els mitjans de comunicació. Nosaltres tenim mitjans de comunicació en el producte del prop. I parla dels diaris digitals. Tenim diaris digitals de tota manera i no s'aprofitem prou. Ni aprofitem prou la veu del País Valencià, ni aprofitem prou i la web. No ho aprofitem prou. Però tenim els mitjans. Televisió, bueno, va costar recuperar això de punt, però no hem lluitat prou per recuperar la grossa, el premi gros. TV3. I damunt és que són burros. És que són burros, però si el PSOE haguera permès que així es veiera TV3, l'ambient que hauria creat hauria fet impossible la pujada de la dreta. Però són burros, mira. Però fixeu que ahir no podem fer nosaltres. Ahir podem estar... Què més es pot fer? Doncs mireu, la clau i el més important de tot per a evitar la desaparició d'una llengua són les famílies. I és la reproducció. Jo animo els joves a reproduir-se. Entre llarg, però la clau està en la reproducció. La clau de la transmissió d'una llengua és la transmissió intergeneracional. I això és la clau. Això és el que fa indestructible d'una llengua, que es pugui transmetre dins d'una família. M'entendeu? I això és la base. Després, l'escola, els mitjans de comunicació, les plataformes per la llengua, les associacions, tot això, ajuda. Acaba de fer el que volem. I nosaltres, i això acaba, nosaltres necessitem ja fer-nos molt potents. I aprofitar tots els mitjans que tenim a l'abast. Començant per la nostra conducta individual, no canviem de llengua, tenim una llengua, i localitzant aquestes conductes d'agressió i d'odi i denunciant-les. Odiant-ho a la gent de la cara. Us poso un exemple. Diu, jo no li puc dir això a la cara a ningú. Us poso un exemple, perquè de vegades les conductes, i això també, les conductes d'odi són diferents dels odiadors professionals. Professional de l'odi. No. El problema el tenim en algú que pot semblar fins i tot bona persona, però ha assumit conductes d'odi. Imagineu que teniu
fins i tot, a vegades pot ser fins i tot valencià parlant, eh? I dius, vaig a posar-te música en valencià. I no! No m'agrada! Això és odi. Això és odi lingüístic. Això és igual que ho diara un negre. És odi lingüístic. No t'he dit quin tipus de música vaig a posar-te, ni quin grup, ni quin estil. No l'has sentit encara. Com pots dir que la música és valenciana per mi? Entenem el que no fas. Això és una conducta d'odi. I tampoc és casual, eh? La gent... Els que tenen conductes d'odi d'original tenen poc, eh? Per tindre conductes d'odi, l'únic que necessiten és mirar una miqueta les televisions espanyoles. Perquè si tu mires una miqueta les televisions espanyoles, a la que t'encantes, has assumit conductes d'odi. A la mínima, has assumit conductes. Tenim partits professionalitzats de cop, que ara no poden pactar perquè s'han quedat a soles el lobby. Val? Jo que sé, i ara d'allà, contentes. Jo ja acabo. S'ha accelerat molt temps, no? Igual que la destrucció de la biodiversitat. És el mateix. És el mateix procés, no? I entonces, a mi has estat recordant-me en la teua xerrada amb el Chersky, que és un artista que defensa, bueno, és un amant de la diversitat lingüística i que posa els punts de... quan va començar la destrucció de llengua i tal, era la formació dels estats, eh? Mm. El signe de l'Italia i tal. I per què ho dic, s'ha generat aquesta destrucció lingüística i la biodiversitat del neoliberalisme? El capitalisme neoliberal és molt més agressiu i feroç que... I això trastorna i aniquila... No, no, entonces, ella en el seu llibre planteja internacionalisme o extinció. Ella defensa la repressió a Catalunya, és dels pocs intel·lectuals dissidents que va emitir un comunicat denunciant la repressió en Catalunya. És a dir, que no s'havia produït una repressió tan brutal des de la dictadura de Franco. No entenc? Sí, sí. Ell fa una crítica molt potent al neoliberalisme, ja saps? I diu, i cita a Thatcher, que va dir, no hi ha societat. Sols hi ha individus i família. I la societat, o sigui, això passa per... No és que vol dir que la societat és un sac de creïlles. O sigui, que no fa comunitat, es trenquen els vincles comunitaris, que s'alimenta, saps? I al final, clar, això és un tipus d'odi i de, saps, de desesperació, d'ir a tot el que ve d'ahir, de ser fons. Entonces tu rasques la superfície, no entens? I aflora, no entens? Sí, sí. I aquesta qüestió, entonces, bueno, això va ser. Terço de la raó, hombre, el procés de la pèrdua de diversitat tecnològica va negar el de la pèrdua de llengües, entre altres coses, perquè fixeu-vos que en Papua Nova Guinea només n'hi ha 600 llengües. Per què n'hi ha 600 llengües? Perquè n'hi ha molta diversitat ecològica i diríem que cada població s'especialitza en explotar un nínxol de població. Entre altres coses, per a no lluitar entre ells, cada un s'especialitza.
si tu, en el neoliberalisme, fas moure la població de si per allà, a veure, l'ideal del neoliberalisme quin és? Que tu aprengues anglès i ells te puguen agafar de Castalla, separar-te de la teva família. Xiquet o la xiqueta estan en Singapur i tu allí eres un desgraciat, perquè és la veritat. Però tu t'has convertit en una peça intercanviable. I tots són peces intercanviables. És una puta. Perquè, sobretot és una puta, perquè fixeu-vos que durant molt de temps hem venut als nostres fills el missatge de que triomfar, havien de triomfar fora, en estranger, sabent anglès. Bueno, mare meva. Mare meva, el desastre. Perquè de vegades el neoliberalisme, de vegades té grans conceptes i ens imaginem allà gent malèfica a fer mal, no, no, hem estat nosaltres. Nosaltres, valencians, no som prou i els valencians per a salvar el món. Necessitem els no valencians. I l'argument és l'ecològic. Nosaltres som una llengua amenaçada d'extinció. I si el que tenim davant és bona persona, no només té l'obligació de respectar-nos, sinó que si fora bona persona de veritat i està preocupat per les granotes arbòries del Brasil, tampoc passaria res si es preocupara una miqueta per la gent valenciana parlant de castellà. Entendeu? És a dir, que tu pots vindre a viure a Castalla i ser tota la vida parlant castellà, amb tot el respecte al valencià, perquè el valencià no el respecto però no ho hablo, no deixes de ser una espècie invasor. Veieu per on vaig? Val? Per tant, l'argument ecològic l'hem de gastar. I una altra pregunta. Alguna pregunta? Sí, és el concepte de ser un siux, no? El concepte de ser un siux. Sí. Que l'altre entenguen, sí, que nosaltres estem amenaçats. Són amenaçats. Estem amenaçats. I alerta en això del multilingüisme, perquè a vegades tenen la moto del multilingüisme és la gràcia. Mireu, segur que aplicava el multilingüisme, els que organitzaven els vaixells d'esclaus negres, els que organitzaven els vaixells d'esclaus, barrejaven gent de diferent tribu per a que no s'entengueren entre ells i foren fàcils de dominar. Les reserves índies, que deien les tribus, no són reals, per què podien controlar tan fàcil una reserva índia? Perquè barrejaven indis de llengües diferents i no tenien més remei que parlar anglès en índio. How? Que és l'anglès que parlen. Enteneu? Per tant, alerta en això del multilingüisme perquè n'hi ha tant. Bé, primer penses i quan ja has pensat un text tot clar busques les parauletes per a comunicar el que has pensat. No, no. Tu depens de la teva llengua, vius ja dins de la teva llengua. Les teves possibilitats, no només d'expressió, sinó fins i tot en alguns casos, venen d'una vista dins de la teva llengua. Per això es presenten tants problemes de traducció. Per això es presenten tants problemes de traducció. I vos poso un exemple fàcil. Traduïu, i amb això acabem, eh? És un joc i damunt el podeu ordenar, vos podeu riure de tot el món. Traduïu al castellà una conversa, no? On estic? Diu, tinc una caseta per la mà. Traduïu la segona part del castellà. Intenteu-ho, comptant-ho. Tinc una caseta per la mà. Vos sembla estranya la frase? O vos sembla una frase natural? On estic? Tinc una caseta per la mà. Que la frase més simple. Si tu dius això... És que diu que... Diu, este és gilipolles. Si tu dius, tinc una casita. Al lado del mar o al bord del mar. L'has cagat. Des del principi. Perquè fixeu-vos que si jo poden ser a dir
no t'estic donant cap informació que tu puguis anar al cadastre o al registre de la propietat. Perquè igual tinc una casa de collons, perquè jo en valencià utilitzo el diminutiu per elevar la importància. I tu no saps, no tens, després de dir jo que tinc una caseta bona, tu no saps si la casa és gran, si és un fosso, si és coteta, si és una casa verda. No saps absolutament res. Mentre que si tu dius en castellà casita, o eres un cusi gilipolles, val? O tens algun problema mental. Però continuem. Tinc una caseta bona mar, si tu en castellà dius al lado o al borde, t'imagines ja que estan que caus. Si traduixes cerca, també vas malament. També vas malament. Perquè jo, en canvi, fixeu-vos que mentre que he dit caseta no t'he donat cap informació, si jo t'he dit tinc una casa bona mar, t'he donat una informació molt precisa. On està ma casa? Des de ma casa es veu l'home. Però si jo te dic a vora mar, t'estic dient que jo guaito per una finestra encara que sigui al vàter i que és la mar. Perquè si estic en el tercer carrer no t'agrada dir que tinc una caseta a vora mar. Fixeu-vos que una persona, un castellà de veritat, per dir una cosa que s'aproximara, te diria... Una casa de donde seré el mar. No, perquè això seria massa rebuscat. Tengo una adosada en primera línia. Això és el que te diria de manera natural. Tengo un adosado en primera línia. Caseta, adosado. Es veu la mar, primera línia. Ja està. S'ha semblat? O s'ha deformat molt la informació? S'ha deformat molt la informació. En les traduccions, fixeu-vos que estem parlant de dos llengües llatines i damunt del contacte cultural, fins i tot una frase simple pot tindre problemes. Això què vol dir? Això vol dir que quan tu parles valencià i t'has criat en valencià, ja tens tota una sèrie de facilitats per a fer coses que poden ser difícils per a altra gent sense donar-te compte. Sense donar-te compte. Com ara l'ús dels diminutius, que un madrileny no pot fer, perquè un madrileny quan tira mà d'un diminutiu és que sembla gilipolles. Per a ells mateixos, no per a nosaltres, per a nosaltres ja, però per a ells mateixos. Nosaltres pensem en valencià, pensem dins de la llengua. I per això no la podem permetre, no podem permetre que es perda. Perquè no es perd només, es perd una manera d'expressar-te, doncs, escolta, si no ho dius en valencià o dius d'altra manera, que t'entenen igual. No, no, no. Nosaltres tenim moltes coses que no ens poden dir en valencià perquè no ens poden dir en valencià. O només tenim facilitat per a dir-les en valencià. I en definitiva, si us fixeu, una llengua acaba convertint-se en un dipòsit de tota la cultura. La llengua és el dipòsit de tota la cultura, per tant, i també és la base de l'identitat. Fem-vos una pregunta. Si no parlarem valencià, si els valencians no parlarem valencià, nosaltres què seríem? Què seríem? Donem-me una resposta. Alicantinos. O murcianos. ¿Tú qué piensas del fenómeno de la raza? Como el maceteño. ¿De qué? A Alacant se'l carreguen un poc. I se'l carreguen bàsicament en una generació. I se'l carreguen primer en les dones que en els homes. Primer, hi ha un llibre molt bo de la generació la llengua interrompuda. Hi ha un llibre molt bo sobre això. La llengua interrompuda. Se'l carreguen primer en les dones. Sobre, aguanta en valencià. Per què? Perquè per a un home, en segons quin àmbit laboral podia ser útil. En un sobre tenia una parada de carn en el mercat. Segurament, si no era valencià no parlant, no en detiene ningú. Hi ha llengües que de vegades, fins i tot quan es veuen amenaçades, creen, generen mecanismes de protecció o de solidaritat. Les llengües amenaçades generen mecanismes de solidaritat. La llengua, la situació en Alacant. Jo soc un professor en el Cortepont d'Alacant, dos anys. I abans, dos anys, en el de FP que ara es diu. És dur.
Jo així de classe, des d'alumne em dient, profe, ja no estem veus de classe. Profe, valenciano. I deia, hòstia, però jo sé, penses que és per fer-te classe tu. Val? És dur, però es pot fer. I pots trobar-te, escolta, pots trobar-te gent que té fins i tot ganes d'abraçar. Per parlar de valencià, eh? Això indica com es treu. La gent és fonamental, és molt important. Hem d'anar a camp i, bueno, sí, i parlar de valencià. Bueno, moltes gràcies. Bueno, volia aprofitar que esteu tots així reunits, a part de la propaganda, incitar-vos també a afiliar-vos, a apuntar-vos a la plataforma i la doble militància al Centre Cultural. No vos apunteu a un paco recordat. No, es pot fer, es pot ser militant de tots. Una cosa, el mes que ve, en novembre, tenim preparades unes jornades d'aproximació a la història en documentals que prometen un munt. Esteu atents a la propaganda perquè... La fira. Ah, i la fira de fantasia, que és l'últim cap de setmana d'octubre, celebra la fira de fantasia en homenatge a Valor i que joves tenien per així, ens vendrien molt bé. I majors també, ho dic. No vos quedeu en casa. Que estigui a ple, que estigui a ple. No vos quedeu en casa i espereu a que vos solucionem tot. Que dic sempre. Jo, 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 jo